Vull agrair al comitè organitzador per donar-me l'oportunitat de representar a l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, doctor Josep Trueta. En primer lloc, el plantejament. El plantejament ve donat per aquesta observació que vam fer en l'any 1992 i que sembla una relació simple, però en aquell moment no descrita, entre la concentració de ferritina sèrica i la glucèmia en gent de la població general. Clar, aquesta relació pues, podia haver quedat en l'oblit, però es podia explorar molt més a fons. Sabem que la ferritina sèrica està indicant el 50% de la seva variabilitat està indicant les reserves corporals de ferro. I l'altre 50% no és tan conegut, però almenys factors inflamatoris tenen que veure en la seva producció. Llavors, què és primer? Que els individus que tenen més ferritina tenen més glucèmia? Això voldria dir que els pacients diabètics tindrien més ferritina sèrica? O que realment factors inherents a la glucèmia estan associats a l'augment de la ferritina sèrica? I aquesta és la línia de partida, aquest és el plantejament. Aquesta observació inicial en una sèrie reduïda de subjectes avui l'hem confirmat en una sèrie de més de 700 subjectes de la població general, una altra vegada, en què es confirma la relació i es manté aquesta potent associació. Quins factors subjacents? Els factors subjacents podrien ser la sensibilitat a la insulina. I de fet existeix una marcada associació en la gent sana, en la gent de la població general, entre la sensibilitat a la insulina i la concentració de ferritina sèrica. Una altra vegada, aquesta associació s'hauria d'explorar més a fons. Aquesta sensibilitat a la insulina està mesurada a través d'un model que es diu model mínim, que explora d'una forma molt fina aquesta acció de la insulina. No és únicament mesurar la concentració d'insulina, sinó és mesurar aquesta acció de la insulina. Doncs el plantejament podríem explorar aquesta molècula tan complexa i tan maca, artísticament parlant, en aquesta diapositiva, per què està augmentada en aquesta situació? Per al ferro que conté? Per al ferro que contribueix a segrestar allà del medi ambient? I se sap molt bé el cicle normal del ferro? O perquè aquesta molècula està indicant una inflamació associada. I de fet, se sap molt bé que la ferritina és una reactant de fase aguda. Parlar d'inflamació en aquest context pot semblar no novedós. De fet, en els últims anys s'ha anat consolidant la idea de que entitats cròniques com l'obesitat, la resistència a l'insulina o la aterosclerosi estan associades a un síndrome d'inflamació crònica subclínica. Però clar, en l'any 92 aquesta idea, tan sedimentada actualment, doncs encara estava per desenvolupar. I el que vam hipotetitzar és que realment la inflamació és un mecanisme reparador, és un procés fisiològic que tots els dies estem desenvolupant en defensa a una sèrie d'agressions i en defensa a una sèrie de microorganismes, com explicaré més tard, i el que fa és conduir a una optimització dels recursos energètics. Però aquí hem d'identificar l'agressió. Clar, quan existeix un agent agressor, existeix una resposta. I de fet, les citoquines d'aquesta resposta estan molt ben caracteritzades en situacions d'inflamació severa, com pot ser un politraumatisme, una sepsis, en la que augmenten el TNF-alfa, l'interleuquina 6 i múltiples factors. I això ja és algo que és molt ben conegut, al principi en les situacions extremes i més recentment en situacions fisiològiques. I una agressió doncs, podria ser doncs, el consum d'un excés de nutrients o el consum d'alguns nutrients específicament. Sí que l'agressió pot ser múltiple, a molts nivells. Aquesta resposta és molt sofisticada. Però el que ens interessava no era únicament la resposta, sinó intentar anticipar
que aquesta agressió no sigui tan severa. I anticipar l'agressió hem de conèixer a l'agent agressor. Quin és l'agent agressor? Doncs molts components de la dieta són agents agressors, però també hi ha altres components no tan coneguts. Hi ha components de les parets bacterianes, com l'endotoxina, el lipopolisacàrid, que no únicament desencadenen la inflamació en situació d'infecció severa, sinó en situació fisiològica. I, de fet, estudis publicats a la gastroenterologia en la dècada dels 70 demostraven que en voluntaris sants, en operacions abdominals, de cirurgia abdominal, en què s'obtenia una sang de circulació portal, se mostrava la presència de LPS d'una forma significativa en molts d'aquests voluntaris sans. O sigui que l'endotoxèmia podria contribuir a aquesta inflamació crònica subclínica i a molts events relacionats amb la inflamació. Clar, això és una... Hi ha evidència des de l'any passat en què s'ha demostrat en animals d'experimentació que l'LPS és un agent que desencadena obesitat i resistència a l'insulina. Però nosaltres vam hipotetitzar això ja fa uns quants anys i vam hipotetitzar que una defensa contra aquesta agressió podria ser molt eficient en anticipar la inflamació. Entre aquestes molècules que ens defensen de l'LPS està el CD14, una proteïna de membrana que es troba en els monòcits circulants i els macròfags. Vam identificar un antibiòtic natural que és produït pels neutròfils, que segresta d'una forma molt eficient a l'LPS, es diu BPI, que són les inicials de bactericida amb permeating increasing protein, i vam identificar una proteïna hepàtica, que es diu MBL, com una molècula potencialment interactuant amb aquesta agressió, prevenint-la. Quins són els objectius, donat aquest plantejament? Els objectius és identificar per què aquests subjectes aparentment sans que tenen depòsits corporals de ferro molt incrementats tenen una menor sensibilitat a l'insulina. I quina és la metodologia? Donat aquesta observació transversal, vam decidir efectuar una modificació d'un dels factors. Llavors es van plantejar que una modificació relativament senzilla seria convertir els pacients amb diabetes tipus 2 i nivells concentracions de ferritina elevada, convertir-los en donants de sang, proposar-los donar sang 3 vegades, mig litre, en un període d'un mes i mig, i estudiar al llarg d'un any diferents elements de reactivitat vascular i de secreció i d'acció de l'insulina. El que vam observar és que, efectivament, en el grup control no hi havia modificacions de les reserves corporals de ferro, mesurat en aquest cas per la saturació de transferrina, i que en el grup donant la saturació de transferrina disminuïa d'una forma marcada als 4 mesos i després tornava a rebrotar a l'any. Hem modificat les reserves corporals de ferro. Què passa amb l'element que està en eix I? Què passa amb la glucèmia o la sensibilitat a l'insulina? Un marcador d'exposició a la glucèmia és la hemoglobina glicada. I vam veure que si en el grup control la hemoglobina glicada, que mesura aquesta concentració de glucosa per mig les últimes 4 o 6 setmanes, es mantenia estable i dins dels nivells òptims per al pacient diabètic, al voltant de 6, 6,5. En el grup amb diabetes tipus 2 que era donant, aquesta concentració de hemoglobina glicada disminuïa d'una forma important als 4 mesos. I, de fet, molts dels fàrmacs que s'estan introduint ara en clínica, molts dels fàrmacs nous que s'introdueixen en clínica, tenen un efecte hipoglucemiant o un efecte sobre l'hemoglobina glicosilada semblant al que veiem aquí, simplement donant sang. Què passa amb la sensibilitat a l'insulina? Un dels paràmetres importants a tenir en compte. Veiem que en el grup control tendia a disminuir, encara d'una forma no significativa, al llarg d'un any. En canvi, en el grup que havia donat sang, augmentava d'una forma important als 4 mesos i aquesta millora es mantenia, d'alguna manera, a l'any. I aquestes diferències eren significatives.
En paral·lel a aquestes troballes van veure que la secreció d'insulina, important en tot pacient diabètic, la capacitat de producció d'insulina, disminuïa als 4 mesos i tornava a estar al nivell basal als 12 mesos. Això que pot semblar paradoxal, simplement el que està indicant és que l'individu necessita menys producció d'insulina per mantenir el mateix efecte o inclús un efecte superior. És a dir, que realment estem preservant la capacitat funcional del pàncreas al llarg del temps. Quants fàrmacs d'avui en dia surten del seu màrqueting com capacitat de preservar la cèl·lula beta? Pues el principal màrqueting és aquest. Nosaltres vam veure que simplement donant sang preservàvem la cèl·lula beta. I és més, no només fem això, sinó que no fem servir només surrogates, que es diuen avui en dia, sinó que anàvem a l'endpoint, anàvem a la ateroesclerosis, i una mesura d'aquesta ateroesclerosis era la reactiva vascular. I vam veure que als 4 mesos aquesta reactiva vascular millorava de forma significativa. Aquesta és la hipòtesi del ferro. Fèiem modificacions de reserves corporals de ferro i veiem què passava amb les característiques metabòliques d'aquests subjectes. Què passa en relació amb la hipòtesi de la inflamació? Doncs aquelles molècules que els hem mostrat abans, el CD14, el BPI i l'MBL, hem decidit administrar-los a animals d'experimentació i vam veure que l'administració de CD14 soluble contribuïa a millorar la secreció i la sensibilitat a l'insulina. L'administració de MBL contribuïa a millorar característiques fisiològiques relacionades amb el metabolisme de la glucosa. Aquestes operacions han contribuït a desenvolupar 3 patents, tant de CD14 com de BPI com de MBL, la primera de les quals, la del CD14, ja ha estat concedida a nivell europeu. I també això ha contribuït a desenvolupar un spin-off a la Universitat de Girona que es diu Mellitus. Validació. Aquesta validació l'hem fet a nivell de població general donant de sang. La gent que donava sang de forma sovint tenia una major sensibilitat a l'insulina. Els donants tenien una menor secreció d'insulina. I a nivell de la hipòtesi inflamatòria van decidir administrar agents antiinflamatoris, en aquest cas salicilats, per veure si quin era l'efecte. I van demostrar que els salicilats disminuïen la inflamació, disminuïen la proteïna de C reactiva, disminuïa de forma paral·lela la concentració de glucèmia, la concentració de glucosa plasmàtica, i a més no millorava la sensibilitat d'insulina, sinó que vam veure és que augmentava la secreció d'insulina en obesos sans, simplement pel fet d'administrar salicilats d'una forma randomitzada a doble sec. I les conclusions? Les conclusions només es poden veure en una perspectiva evolutiva. Sabem que les malalties infeccioses han contribuït a generar una selecció natural i que es va observar que el tret genètic protector era nociu per ell mateix, tot i que menys que el perill contra el qual protegia. Aquesta tendència a la inflamació que tenen els nostres genotips proinflamatoris actualment, o aquesta tendència a preservar el ferro per als quals tots estem predestinats, en el medi ambient que ens movem ara, s'ha tornat en contra nostra, precisament degut a l'excés de nutrients i a l'excés de ferro. Vull agrair a tots els membres del Servei d'Endocrinologia i del Departament de Recerca de l'Hospital, així com a tots els nostres col·laboradors a nivell internacional. Moltes gràcies.